Nosaltres com a Consell, i ho dic per no entrar en problema perquè no és objecte del Congrés, nosaltres com a Consell ens vam manifestar a favor del Consorci Sanitari de Lleida. No vull entrar en el fons d'alguns elements que nosaltres vam demanar, ens vam manifestar a favor fent aportacions de major salvaguarda, de participació i de transparència. Però el debat del fons del Consorci de Lleida, hi ha hagut molt soroll però no s'ha tocat el tema nuclear i que diuen els nostres presidents, que és com som capaços d'aprofitar al màxim possible tots els recursos a disposició pública per donar una millor assistència en el territori. Aquest és un debat molt important i perquè el que no pot ser és que el ciutadà, torno a insistir en la idea aquella, no és el ciutadà que s'hauria d'adaptar al sistema, sinó que el sistema l'hauríem de fer o l'hauríem d'organitzar perquè donés resposta a les necessitats del ciutadà. I el nostre país és molt gran, encara que la zona de demarcació de Lleida és molt gran, però ha de ser possible i és viable, i nosaltres estem absolutament convençuts que si s'aprofiten tots els recursos aquest principi s'ha de poder garantir. I a vegades això no només no costa diners, sinó que a més pot estalviar diners, perquè té a veure amb les disfuncions de tenir moltes estructures en funcionament. I per tant nosaltres el que diem és apliquem el màxim de racionalitat, utilitzem bé els diners públics i després hi ha un altre element que per nosaltres és molt important, com a professió i pel ciutadà també ho ha de ser-ho de retruc. Nosaltres hem de poder aconseguir que el fet d'exercir fora de l'àrea de Barcelona sigui atractiu pel professional d'excel·lència. No podem donar aquesta idea que el professional d'excel·lència acabarà sent absorbit per Barcelona perquè té 4 hospitals o 5 hospitals de tercer nivell. Això no pot ser. I per tant, els diu el president del Consell, que a més és de Barcelona, que ho trobo a vegades una barbaritat els entorpiments que no possibiliten que a nivell de territori es mantingui la massa crítica. Hem de poder tenir líders de primer nivell a tot el territori. I a més avui dia amb les tecnologies és una mica increïble que això no pugui ser així. I també demanem aleshores models d'organització més flexibles i amb capacitat d'adaptar-se i de col·laborar entre ells. O sigui, adoptem una mica la cultura aquesta britànica de la col·laboració. Si tu tens un objectiu i un altre, podem coincidir i col·laborar, guanyarem tots. I això està molt en el DNA de la professió mèdica i a vegades ens costa entendre alguns debats que es produeixen a nivell polític o d'altres nivells que el tema de la col·laboració no s'entengui la necessitat. És obvi que quan hi ha canvis hi ha gent que perd. El que no pot ser és que les pors o a vegades potser perquè no s'expliquen bé les coses o a vegades que la gent que perd però tingui més força que el principi de benefici col·lectiu, objectiu, del qual se'n treuen part la població i en aquest cas la professió.